Hola, bona tarda. Brutal massacre avui a Turquia en el pitjor atemptat en la història del país. Ha estat casualment durant una marxa per la pau en què justament es demanava la fi de la violència del govern d'Erdogan contra els kurds. Han mort prop d'un centenar de persones. De seguida analitzarem aquest atemptat i la situació d'inestabilitat política i social que viu actualment Turquia. Avui hem convidat aquí al plató del 324 el president executiu de l'Institut Europeu de la Mediterrània i especialista també en el món àrab, Senén Florença. Molt bona tarda, benvingut. Molt bona tarda, molt bona tarda. El que dèiem abans, però, el que fem és repassar què és el que ha passat avui a Turquia. Insistim, un atemptat a Ankara, a la capital, mentre es feia una marxa per la pau. Han estat dues bombes detonades simultàniament per dos suïcides que han causat almenys 97 morts i també hi hauria uns 180-190 ferits, una vintena d'ells bastant greus. El govern turc afirma que tot apunta a un doble atemptat suïcida i ha decretat 3 dies de dol. L'oposició, en canvi, una vegada més acusa el mateix Erdogan de ser al darrere d'aquest atemptat que ha tingut lloc a només 3 setmanes de les eleccions legislatives. Manifestació per la pau i de sobte tot esclata. Són imatges de la capital turca, Ankara. La manifestació pacífica convocada per l'oposició d'esquerra i els sindicats que reclamava la pau amb els kurds s'ha vist sacsejada per dues fortes explosions. Davant l'estació principal, desenes de cossos, alguns sense vida, queden estesos per terra. Balisses, pànic, crits i manifestants que assistien als ferits en un primer moment abans que arribessin les assistències sanitàries i les ambulàncies. Önde 2 tane pankart vardı, önde bir tane Ford araba vardı. HDP kitlesinin arabası, ses aracı vardı. Ben ses aracının yanındaydım. Tam kitlenin burada, olduğu yerde. 2 pankartın arkasında. L'autoria de l'atemptat és ara mateix un misteri. El president Erdogan, el que els manifestants acusen de ser al darrere de la massacre, ha fet una crida a la solidaritat de tota la societat contra el terror. Diversos testimonis parlen de la possibilitat de 2 atacants suïcides i un diputat del Partit Socialdemòcrata ha afirmat que els artefactes portaven bales d'acer. Aquest tipus de metralla és similar a la que es va utilitzar en els atacs de Diyarbakir el 5 de juny i a Surus el 20 de juliol. Després d'aquell últim atemptat, el PKK, Partit dels Treballadors del Kurdistan, va suspendre l'alto al foc que mantenia des de feia 2 anys. Des d'aleshores, centenars de persones han mort a Turquia en atacs, atemptats i enfrontaments entre el PKK i les forces de seguretat turques. Avui els guerrillers kurds han anunciat un alto al foc temporal sempre que no siguin atacats. Després de l'atemptat d'aquest matí s'ha suspès també la campanya electoral per les generals de l'1 de novembre i el govern ha celebrat una reunió amb els alts càrrecs de seguretat i serveis secrets. La comunitat internacional ja ha condemnat l'atemptat, ho ha fet el secretari general de Nacions Unides, Ban Ki-moon, també el govern dels Estats Units en un comunicat contra l'acció terrorista, també ha donat condol als familiars. Ho ha fet també la cancellera alemana Angela Merkel i el president francès François Hollande. Al carrer també ja s'han fet les primeres manifestacions contra la massacre. A París, el Consell Democràtic Kurd ha organitzat una protesta que ha plegat exiliats kurds a França i diversos dirigents i activistes pro drets humans. Alguns dels dirigents del Consell Democràtic Kurd ha responsabilitzat el govern de l'islamista moderat Recep Tayyip Erdogan d'aquest atemptat. Un atemptat que, el que dèiem, ha passat en un context polític i social inestable. Hi ha hagut diversos atemptats també en les últimes setmanes a Turquia, a les portes d'unes eleccions anticipades que es faran l'1 de novembre. Ho analitzem tot plegat. Senyor Florença, molt bona tarda. Molt bona tarda a tots. D'entrada, com s'interpretaria l'atemptat d'aquesta tarda, en aquest context que definíem social-polític inestable a Turquia? Home, inestable i molt complicat i, a més, en una zona en què és també extraordinàriament complicada, no només a Turquia, no? Per tant, hi ha tota una sèrie de guerres simultànies que s'estan duent a terme, diferents en cada país, però amb composants transversals entre elles, i que donen una imatge complicada. En aquest cas d'avui, bé, ens trobem que els pro-kurds estan acusant el govern d'Erdogan i el govern d'Erdogan està acusant el PKK, el moviment, diguem-ne, armat pro-kurd. Tota la impressió, però, és que no és ni els uns ni els altres, de que és més aviat, pel tipus de suïcides que ho han fet, és similar al que es va fer el dia 5 de juny, 2 dies abans de les eleccions generals, en les que va perdre i ell esperava revalidar la seva majoria absoluta i Erdogan va perdre la seva majoria absoluta,
i que sembla ser pel tipus de persona, perquè es va determinar que eren diguem-ne, suïcides estil jihadista dels que se n'han entrenat, estat islàmic, etc. Què és el que succeeix? Probablement, home, que estat islàmic està intentant enxamplar l'àrea de confusió en la que ells suren, fent falca a Turquia en una de les confrontacions que hi ha a Turquia, que és del govern del president Erdogan contra el moviment armat del PKK dels turcs i bastant contra el moviment turc en general, inclòs el democràtic, no? I això és el que hi dona aquesta complexitat. I, a més, tot l'espilòver que diuen ara els anglosaxons, doncs el que se sobruix del conflicte greu que hi està havent armat, en fi, centenars de milers de morts a Síria en aquests últims anys i que va tacant a tota la zona amb complexitats d'uns i altres d'una forta complexitat. Vostè apunta aquesta hipòtesi que hauria estat estat islàmic, de moment no s'ha reivindicat l'autoria. A dir-la en públic, però jo crec que sembla de tota evidència. És a dir, no té sentit ni ara ni el 5 de juny que el govern que pensava llavors en revalidar la seva majoria absoluta provoqui a través de terceres mans un atemptat a 2 dies de les eleccions en les que pensava revalidar. I els kurds del PKK estaven, diguem-ne, en un procés en què venien observant una treva, si no més, que ja durava tot un seguit molt llarg de mesos, no? No tenia sentit per ells que també aspiraven al que va passar, a que el seu partit, no del PKK, sinó del pro-kurd moderat i democràtic, doncs tingués l'èxit que efectivament va tenir. Ni uns ni altres tenien interès, ni crec que ara tampoc a provocar l'atemptat. Qui el té? Aquells que volen sembrar la confusió per extendre el domini de l'estat islàmic en la zona. Arran del que ens diu, i com ja apuntava, quin seria l'interès d'uns i altres? Els kurds i l'oposició acusa el govern d'Erdogan de sembrar aquesta confusió, aquesta inestabilitat. Uns i altres, quins serien els interessos d'uns i altres? A veure, no sabem qui ha sigut. Això ha sigut una hipòtesi que jo crec que és la més plausible, però això no passa de ser per ara una hipòtesi, no? El govern del president Erdogan ha sigut molt bel·ligerant contra el moviment kurd. I com deia abans, òbviament contra el PKK, que és un moviment armat. A veure, no és cap secret, a mi cada any em venia a veure, i encara ara, però ara no sé per què, doncs no tant, el cònsol general de Turquia a l'Institut, perquè en l'anuari que traiem hi ha una part en què relaciona totes les coses, la cronologia del que ha anat passat l'any. Per què no posàvem cada vegada que es mencionava el PKK, per què no dèiem el moviment terrorista PKK? Dic, home, si ho diem al començament i a la meitat i a la millor al final, cada vegada és una mica reiteratiu, no? Per tant, diguem-ne, ells això és una constant molt important. Ells voldrien acabar amb la discòrdia kurda, però això no serà possible. El Kurdistan és aquesta zona que té una forma, diguem-ne, com d'aubergínia, no? Central, una zona central geogràficament entre Turquia, Iraq, Iran, Síria. Exacte. Turquia, Síria, Iraq, Iran. És una zona molt gran, per tant, on hi viu una població molt gran entre totes aquestes zones, són 30 i pico milions d'habitants llargs, i que, a més, han reforçat molt les seves aspiracions a tenir un estat propi amb la descomposició que ha patit l'Iraq. Llavors, en el nord de l'Iraq, com és ben sabut, tota la zona kurda té una autonomia que és pràcticament una independència, han firmat tractats per exportar el petroli que ells tenen, etc. Per tant, clar, això ha vingut a sembrar una alarma molt més forta en els turcs, que tenen l'obsessió de que el tanto amb el moviment turc i que ha causat unes confrontacions molt grans. Jo crec, de totes maneres, que a pesar de que s'han comportat amb una diguem-ne, duresa molt gran amb el moviment kurd en general, jo no crec en la hipòtesi de que aquests atemptats estiguin induïts, com diuen els kurds, pel propi govern d'Erdogan. I tampoc estic conforme, en aquest cas concret, de que hagi estat el PKK, perquè ells el que volen és que els pro-kurds revalidin
van treure 80 escons a les eleccions del juny, no? I per això l'Erdogan no ha sigut capaç d'estabilitzar-se. Anem a les eleccions. Per primera vegada en la història de Turquia, el president Erdogan convoca eleccions anticipades, seran l'1 de novembre. En les eleccions del 7 de juny van perdre els islamistes la majoria absoluta i per primera vegada un partit pro-kurd aconsegueix representació al Parlament. Quin és l'escenari que es dibuixa i quin és l'escenari que tenim d'aquí a 3 setmanes? No ha canviat massa la situació. No ha canviat massa i, òbviament, el president intentarà guanyar la majoria suficient o buscar aliats i tal, però no s'espera que canviï massa. I, per tant, és possible que ens enfrontem a una continuació d'una inestabilitat molt gran. Potser amb això el que es pretén és una sacsejada que canviï aquest panorama de continuïtat en la incertesa. Però no ha canviat la relació de forces. L'HDP va treure una quantitat d'escons, com deia, molt important. Sembla ser que pot treure altra vegada més o menys els mateixos. El Partit de Justícia i Desenvolupament del president Erdogan, islamista, diguem-ne, moderat, ha perdut la majoria absoluta i és difícil que la torni a guanyar, perquè aquí hi ha l'altre gran conflicte a dins de Turquia. És a dir, a Turquia hi ha ara mateix 2 grans conflictes, com deia, el que els enfrenta amb els kurds, que té violència inclosa molt important, i el que enfrenta la tradició kemalista laica modernitzant, amb aquest intent de tornar enrere que ha fet el president Erdogan en tots aquests anys de govern. Tots els turcs kemalistes modernitzants, inclòs l'exèrcit, que era el que vetllava per aquesta ortodòxia kemalista d'aproximar la realitat, no només política, sinó sobretot social i sociològica turca cap als estàndards culturals europeus. Doncs aquests deien, no, és que el president Erdogan i el seu partit tenen el que ells en deien una agenda oculta per anar islamitzant a poc el país, i és veritat que ho han anat fent. Però ho han anat fent en general amb mètodes, diguem-ne, raonablement democràtics, encara que algunes vegades ha destituït jutges que examinaven a gent que estaven al voltant del president Erdogan. És a dir, hi ha hagut aquesta mena d'episodis de corrupció i de prepotència. Jo he estat diverses vegades, com deia, amb el president Erdogan, i és una personalitat avassagadora, vull dir, és una personalitat d'una força impressionant, no? Això el fa aparèixer, sobretot, potser més autoritari inclús del que és. I això provoca aquestes reaccions contràries, no? Que pugui semblar que té més carisma aquest del que realment... Home, no, el té, certament, no? No, però vull dir, sobretot de què vulgui anar més lluny. És a dir, el debat és aquesta agenda oculta pretén realment islamitzar el país tornant segles enrere? Com fora aquests bojos de l'estat islàmic. Erdogan no és cap boig. Ha sigut alcalde d'Istanbul, té una llarguíssima experiència política, 13 anys president o després primer ministre, abans alcalde d'Istanbul, vull dir, és un senyor amb una experiència enorme. Però, bé, d'aquesta trajectòria de la Turquia moderna des dels anys 20 del segle XX, amb el president Kemal Atatürk cap a aproximar-se als estàndards occidentals, si volgués ser un país més d'Europa, a pesar que tingui la part més important del país, el que en dèiem l'Àsia Menor, però bueno, tenen una part d'Europa i hi ha aquesta vocació occidental. I ja està a la OTAN, etc. Doncs hi ha aquesta confrontació amb aquesta voler tornar una mica més a la seva pròpia personalitat musulmana, hereva de l'imperi turc, etc. Aquesta altra cosa interfereix amb tota la situació, però aquesta part no té violències. En qualsevol cas, senyor Florença, el que té molt clar Erdogan, també el govern, és d'acabar amb el terrorisme. De fet, aquesta mateixa tarda, després de l'atemptat, hores després de l'atemptat, ha sigut el primer ministre turc el que ha comparegut i ha dit en aquesta compareixença pública que ha obert una àmplia investigació per saber quins han estat els responsables de l'atemptat i ha afegit també que ha estat un atemptat per esquerdar la democràcia. L'escoltem. Bu saldırı herhangi bir şekilde tek bir gruba, o mitingi katılan vatandaşlarımıza ya da herhangi bir siyasi topluluğa karşı değildir. Çok açık bir şekilde ifade ediyorum. Bu saldırı
ülkemizin bütününe karşı yapılmış bir saldırıdır. Bu saldırı halkımıza bir bütün olarak her kesime yapılan bir saldırıdır ve nihayet bu saldırı demokrasimize yapılan bir saldırıdır. El que dèiem, demana unitat contra qualsevol atemptat terrorista, incloent-hi aquí l'Estat Islàmic, els kurds, el PKK. En Davutoglu jo el conec personalment i som amics, diguem-ne, encara que no és una persona que vegi cada dia, òbviament, des que és primer ministre, però abans era el ministre per Relacions amb Europa i vam organitzar moltes activitats amb ells i tal, no? La nostra funció era que fos realitat el que pogués haver-hi aquesta aproximació. I jo crec que és una persona honesta i correcta i el que està dient és això, és un atemptat per esquerdar la democràcia, va en la mateixa línia del que jo estava dient com a hipòtesis, a pesar de que avui encara hi ha molta confusió. El que passa és que en les manifestacions oficials ells estan posant en el mateix sac Estat Islàmic i PKK. És a dir, això pot ajudar a l'intent d'esquerdar-ho. Perquè, clar, si ells acusen el PKK se'ls hi girarà en contra. I, per tant, l'Estat Islàmic haurà aconseguit aquesta finalitat d'esquerdar la democràcia turca confrontant kurds contra govern turc. Per tant, jo que dic que crec que és una persona honesta, correcta i que ha fet un bon diagnòstic, que intenten esquerdar la democràcia turca, per desgràcia es deixen portar per aquesta vehemència en contra del moviment kurd, sobretot, òbviament, el violent, i entren una mica en el parany que els hi paren els d'Estat Islàmic, i que poden ocasionar que continuï, i per desgràcia continuarà, aquesta espiral de violència que ja ha fet centenars de morts en els últims mesos, des del mes de juny. Clar, el mes de juny, amb aquests atemptats ja van aconseguir que es trenqués la treva entre PKK i govern. I han mort, entretant, més de 100 policies, 200 civils. Una treva de 2 mesos, pràcticament, del foc. Han aconseguit trencar-ho. No, la treva abans havia sigut molt llarga. Exacte. Però clar, amb això han aconseguit... Juny-juliol es va trencar aquesta treva. Es va trencar i durant aquests mesos hi ha hagut més de 100 policies morts, 200 civils i, segons el govern central, 2.000 guerrillers kurds morts. Que això probablement és exagerat, no? Però bueno, hi ha hagut molta violència. El que fora desitjable és que se sentin amb més serenor i que, sobretot, no es deixin enganyar. Clar, hi ha molts que estan acusant el president Erdogan de ser ell mateix qui ha recolzat i facilitat l'Estat Islàmic perquè és per Turquia, per on, per exemple, tots els jihadistes originaris d'Europa, conversos o no, anaven cap a Síria, i per què els deixava passar? És a dir, hi ha hagut molta acusació contra el president Erdogan que hi havia una connivència entre Erdogan, el seu govern i els serveis secrets seus, etc., amb Estat Islàmic per deixar passar els jihadistes cap allà, que efectivament, això és evident i provat, que passaven per allí, i per l'aeroport d'Istanbul i d'Ankara, i després cap allà. Per tant, clar, aquesta acusació el que indica és que han jugat una mica a l'aprenent de bruixot, com els hi ha passat als saudis. Els saudis, a l'origen, finançaven Al-Qaeda. Els Al-Qaeda se'ls hi va tornar en contra. No tenim més temps per seguir analitzant. En qualsevol cas, diàleg, com en qualsevol conflicte armat, és el que caldria posar damunt la taula. Estarem molt pendents avui aquí al 324 de qualsevol detall, novetat respecte a aquest atemptat d'avui a Ankara, la capital de Turquia, i, òbviament, aquesta data marcada en el calendari, l'1 de novembre, veurem què passa en les eleccions legislatives. Gràcies, senyor Senén Florensa, president executiu de l'Institut Europeu de la Mediterrània, per seguir avui amb nosaltres al 324. Gràcies a tots vostès. Gràcies. Bona nit. Aquí a casa nostra, en el primer Consell Nacional de Convergència Democràtica, avui, Artur